Bon dia tinguin. Bon dia. En què puc servir-los? Doncs miri, voldríem un llit. En aquests moments tenim una selecció de mobles de cuina molt interessant. Aquesta taula, per exemple, la tenim a preu d'oferta. No, voldríem un llit. Pensi que és un material de primera qualitat, eh? Pensi que és molt decorativa i molt resistent. I poden fer el que vulguin aquí al damunt. No en volem cap de taula. No, de taula en tenim una i molt bona, eh? Ara volem un llit. Doncs ho sento molt, però els llits ens han acabat. Ah, sí? Sí, senyor. I això d'aquí què és? El què? Això? No, això no és cap llit. No és cap llit? No, senyor. Doncs què és això? Això és un sofà que se li va trencar el respatller i ens el van portar perquè l'arreglessin. Però pensi que aquesta taula de cuina és una meravella. Me'l vol ensenyar? La taula de cuina, sí, senyor. No, això, aquest llit d'aquí. Ho sento molt, però aquest llit no està en venda. I aquesta etiqueta amb el preu? Creguin que seria una bona ocasió que compressin aquesta taula, eh? Pensi que en un cas d'emergència fins i tot s'hi poden estirar al damunt. Me'l vol ensenyar d'una vegada, aquest llit? Per favor, no volem cap taula de cuina, volem un llit. Llit, sí, senyor, el llit. Aquí el té, el llit, doncs. Home. Està bé aquest llit, eh? Sí, una mica car. A mi em sembla que està bé, em sembla que té bones malles. El que passa que l'estampat el fan pagar i després amb la flaçada el tapes. No, però fixa't, Jordi, que tot està molt ben rematxadet, eh? Sí, això sí. I no és tan de nyigui-nyogui com el de casa, sembla. A veure, prova. No sé. Em sembla que no despertarem els veïns de sota, normalment. Oh, que molt gran. És estiu hivern aquest, eh, Jordi? Sí, sí, sí. Uaaah! No deixin a la meva dona! Home, està atacant a la meva dona. Podria haver estat pitjor. Normalment sol fer-se a la taula de cuina. Per cert, en tinc una d'oferta.